parlar els pròxims minuts en un bon amic, i hi ha també un clàssic a la Fira del Llibre de València, en aquesta 52 edició, com és Jordi Raúl Verdú, que un any més es porta les primeres rondalles d'Enric Valor, publicades per Edicions del Bullent, un projecte editorial molt interessant que tracta d'acostar la rondallística i l'obra d'Enric Valor, del gran mestre Enric Valor, als més menuts. Jordi, benvingut. Moltes gràcies, Manolo. Què trobem? Què rondalles has portat enguany? De les rondalles d'enguany, jo cada any em meravella perquè dic les pròximes que vinguen no poden ser tan bones com aquestes. Però la veritat és que no és així, és a dir, cada any jo em sorprenc perquè jo ja coneixia Enric Valor des de com a mestre que sóc i ja tinc els meus anys. Al principi comentava així amb l'amic que utilitzàvem fent servir l'obra d'Enric Valor perquè era pràcticament l'únic material que teníem. I jo ja era coneixedor de l'obra d'Enric Valor, però des de que m'he capficat en aquest projecte jo no deixo de meravellar-me de la riquesa de la seva obra, de la projecció que ha tingut i que està tenint encara, i sobretot com a rondallaire que sóc també, de recopilador de rondalles, encara li trobo més valor i gràcia. I el diré per què, perquè casualment les quatre rondalles que presentem avui, que són aquesta que es veu així, el Gran del Romaní, el Llenater de Fortaleny, la Rabosa i el Corb, i Joan Ratot, que està en la mateixa, mateix volum, i la Mare dels Peixos. Eixes cinc rondalles, que ja sabeu que en fem cinc, però en quatre volums, perquè sempre n'hi ha dues que són més xicotetes, eixes cinc rondalles, i ja les tinc arreplegades, és a dir, jo he anat de poblet en poblet, arreplegant rondalles, que és el que faig, i jo les he agarrat en la pell i l'os. És a dir, que jo m'imagino en Enric Valor que és allò que li va arribar, i al final, després, quan he vist el que ha fet, encara me n'adona més del valor de la seva tasca, veritablement, on ell el que volia, com ja sabem, era enaltir la nostra llengua, volia reforçar-la de contingut valencià, crear un llenguatge, per això, expressiu, que es farà servir per les generacions, per la gent, perquè veia que estava perdent-se el valencià, i per suposat, elevar-les a la categoria de peces literàries. Que ho són, que clar, aquest és el problema, que un primer lector novell de 8-9 anys no pot llegir-les, les rondalles, diguem, les autèntiques, la primera edició. Aquestes en concret, això és el meu debat, la meva lluita que tinc, a veure com fer-les llegibles per a aquests primers lectors. I això és el que s'ha fet, perquè Edicions del Bullent té les rondalles per a adults, que les poden llegir. Sí, exactament. I aquestes són les rondalles per a els més menuts de la casa. Quin tractament utilitzes per a baixar aquest nivell de llengua sense trair Enric Valor? Clar, perquè per damunt de tot està que jo vull mantindre l'esperit valorià. És a dir, un coneixedor, una persona coneixedora de l'obra d'Enric Valor, quan llegeix aquestes rondalles he de veure Enric Valor ahir. I això és, diguem, és el meu repte. Quins són els criteris que tinc? Els criteris són molts i no sempre estàs ben encertat o segur del que estàs fent. És a dir, primer intentes no llevar tant que te'n passes. I al mateix temps vols que el lector novell que estigui llegint-ho s'enriquisca, però sobretot que ho entenga. Per tant, moltes vegades estàs barallant, entre cometes, amb una paraula, amb una expressió que t'agradaria posar, no vols llevar-la perquè és molt bonica, t'agrada, veus que no s'utilitza o que fins i tot el recorda a ton pare o a ta mare o al teu iaio que la feia servir i tindries personalment el gust de que hi apareguera. Faig diverses coses. De vegades posa un sinònim, moltes vegades la deixa la paraula, altres l'explica més endavant, és a dir, intenta no empobrir la rondalla, sí fer-la més llegible. Això es pot interpretar de moltes maneres, però jo sí que intento que fins i tot la gent que treballa amb mi, que són els correctors lingüístics, que són amics meus, que jo els he triat, ells quan em fan la correcció, fins i tot ells miren l'obra original, i de vegades em fan suggeriments, sí, tu, això no ho lleves, quina llàstima, o eixa paraula, i jo els en faig a ells també, escolta, m'heu canviat aquesta paraula per aquesta altra, i crec que no es deu de posar perquè més endavant queda palès, queda clar. Un projecte editorial que se va encetar fa dos anys. Fa dos anys.
I en quin punt de la ronda llística esteu? Ja pràcticament estareu quasi ja... Estem a l'Equador. A l'Equador. Eh? En concret, de les 36 rondalles que va fer Enric Valor, ara n'hi han publicades ja 15. És a dir, estem al 42% del projecte. Era un projecte inicial molt ambiciós, que jo continuo pensant que continua sent, no? I que li he donat les gràcies a Edicions del Bullent, a Sandra, a Núria Sandra en concret, que és la que ha cregut en mi des del principi i continua fent, no? Perquè era un projecte que dius, Déu meu, són moltes rondalles, i com anem a fer-ho això, no? Pues mira, 5 rondalles a l'any són, fins i tot, 7 anys. És un projecte de 7 anys, és un embaràs molt llarg. O sigui, que es queda 5 anys així d'estar tu i jo així parlant. M'has de veure, Manolo, uns quants anys més, això espere. Sí, sí. Bona senyal serà. Bona senyal, bona senyal. I sobretot posar en valor Enric Valor, un escriptor com Enric Valor. Si parla d'Enric Valor, el tenim considerat, però moltes vegades consta de contextualitzar-lo i dinamitzar-lo, perquè Enric Valor, el que fa al País Valencià, és exactament igual el que fa Italo Calvino a Itàlia. Italo Calvino se coneix a nivell de la cultura europea. O el que han fet els americans. O el que han fet els americans. En Disney, és a dir, és que exactament el mateix. Mm. Tu pots agarrar-te una història de valor perfectament i portar-la al cinema, fer una obra de teatre, fer el que tu vulguis i donar-li el valor que té. Però és com sempre, jo crec que ens fa falta sempre als valencians creure'ns els productes que tenim, ser més coneixedors del que tenim, sentir-nos més orgullosos del que som i ser, si cal, més xovinistes. Mm. Pense que fem molta cosa que està molt ben feta, però necessitem eixa projecció, eixa difusió. I començar des de menuts, eh? Començar des de menuts. Les primeres rondalles, per això, eixa valor. I en este cas, que les entenguen, perquè si les entenen, les coneixen, i si les coneixen, les estimen. Mm. I es difonen. Pues estimem Enric Valor. Primeres rondalles d'Enric Valor, Jordi Raül Verdú, un plaer parlar, com sempre, d'Enric Valor i de la rondallística i d'aquest patrimoni immaterial dels valencians. I sobretot, enhorabona a Edicions del Bullent per continuar endavant en aquest projecte tan interessant. Moltes gràcies. Moltes gràcies.